2 minuts. Els esgotem? Els esgotem? Doncs vinga. No sé si esgoto els 2 minuts, però sí que volia rebatre aquest tema d'aquesta assimilació de república a classes populars, a no sé què. Nosaltres creiem que la república és per tothom. No per les classes populars, és per tothom. I la resta són polítiques més de dretes, més d'esquerres, més de centre, més del que sigui, i que ens semblen fantàstiques i perfectes, i no vol dir que no hi estigui d'acord en tot això que he dit. Però la república hi ha de ser tothom, hi han d'estar les classes benestants, hi han d'estar les classes populars, i hem de ser tots, hi ha d'haver l'escola pública i l'escola privada, si cal. Però al final la república és per tothom. Per tant, jo sí que marcaria molt la separació d'aquests eixos. Una cosa és la independència, que la volem i que hem d'anar a buscar-la, però l'hem de construir, l'hem de fer i l'hem d'aconseguir amb tothom, amb totes les classes, amb tots els sectors i amb totes les ideologies polítiques possibles en quant a eixos dret-esquerra. És igual, el que volem és la independència i després ja ens barallarem, ja direm si volem polítiques més de dretes, més d'esquerres o més del que sigui, però el que necessitem és a tothom en aquest vaixell. Molt bé, gràcies. Bé, doncs tindré aquests 25 segons per rebatre a la Laura, perquè jo sí que penso que avançant en la línia dels drets socials obrim una escletxa, una contradicció en l'estat espanyol, un estat de matriu profundament conservadora, que ja s'ha vist en l'acció en el Parlament i s'ha vist també quan municipis han intentat avançar en diferents tipus de drets i sobiranies, que s'hi mostra del tot oposat. Per tant, perquè la classe treballadora és majoria i també perquè nosaltres apostem per la seva defensa i perquè hi ha aquest factor de contradicció entre un estat espanyol de matriu i estructura més conservadora i unes possibilitats d'emancipació i de millora social que són reclamades per nosaltres per una àmplia majoria de la població, per això pensem que ha de tenir aquest context, perquè Vavor, i acabo, entenem la república com un mitjà per aconseguir una societat més justa. Gràcies. Per no dir gairebé la més gran o la més important amb la que compta Catalunya després de la pròpia Generalitat. Per tant, alerta amb aquest tema que per nosaltres és important. Gràcies, Pau. Molt bé, no m'extendré més amb el tema de les diputacions, vull dir, cadascú que tregui el seu propi judici. Sí que dir que els vots de Vilassar de Mar equivalen a un percentatge molt petit d'un barri de Barcelona, que tots els vots compten, però simplement aportar aquesta dada i nosaltres sí que podem aprofitar aquest debat per explicar com ho veiem i en aquest sentit volem explicar que per nosaltres la construcció republicana ha d'anar estretament vinculada als interessos de les classes populars i això té a veure una mica amb el que deia abans a la primera intervenció. Nosaltres pensem que la república s'ha de poder tocar, s'ha de poder percebre, perquè si la república no es toca i la república consisteix estrictament en proclames buides, acaba sent una cosa que perd tot el seu significat. Per nosaltres, república s'ha de poder traduir en accions concretes a Vilassar de Mar. Per nosaltres, fer república a Vilassar és apostar per l'escola pública enfront a una escola concertada que no tots els veïns es poden pagar. Per nosaltres, fer república és abordar la política d'habitatge d'arrel i apostar per recuperar la titularitat pública de solars municipals per fer lloguer social. Per nosaltres, fer república és apostar per la sobirania alimentària en un país on el 70% de l'alimentació que mengem cada dia l'hem d'importar, és a dir, som dependents respecte a aquest tema. Per nosaltres tot això és fer república, perquè si diem a la gent que ha d'esperar a veure resoltes les seves necessitats, que tinguem la república algun dia, la gent no ens seguirà. Sí, estic totalment d'acord amb el que ha dit el Pau. Jo crec que, i de fet era un dels eixos que jo havia exposat al principi, penso que els alcaldes o els governs independentistes han de fer independentistes. Si ens veuen, si la societat veu en l'independentisme mala gestió i només preocupació per qüestions folclòriques, malament anem. Per tant, és veritat, jo estic d'acord, republicanisme i independentisme han associat a participació cívica, a transparència, hem de ser els més transparents, parets de vidre a l'Ajuntament, hem de treballar per la cultura, hem de
treballar molt per la cultura. Plans de lectura, consells d'infants, serveis d'orientació... Hem d'acompanyar sobretot els joves. En els joves tenim moltes persones que estan d'acord amb el procés perquè no estan contaminades per altres qüestions, que jo crec que és el gran graner de vots que hem de treure. Jo penso que també l'educació, per tant, l'educació, estic d'acord amb el Pau, que ha de ser on treballar més per als futurs independentistes. Jo crec que els governs municipals han de treballar amb eixos, com serveis socials també. És a dir, l'independentisme també ha d'anar a buscar la gent de les classes populars perquè en allà també hi ha vots importants i també hi ha gent crítica amb l'estat espanyol. Ha de veure que l'estat espanyol és un estat que amb el dèficit fiscal 15.000, 16.000 milions se'ns en van cada any a l'estat espanyol i no tornen. I quan tornen ho fan en allò on no volíem destinar-ho, que és en altres sectors com comunicacions, etc que no serveixen per. Per tant, jo crec que... Ha arribat el temps de resposta del bloc. Si contestes ara, hem de treure de les coses. Ja ens han passat. La Teresa volia dir alguna cosa, també? Sí, jo estic d'acord amb el Pau i amb el Damià, amb tot el que diuen, però nosaltres el que veiem és que primer hauríem de tirar endavant la independència i a partir d'aquí cadascú triarà el que cregui més convenient. I si aconseguim una independència podem posar en marxa tots aquests projectes que hi ha sobre la taula, que també ens interessa moltíssim. No deixem de banda la part, diguéssim, més humana, ni de cultural ni social. Però primer per nosaltres és la independència. Gràcies.